No entenc per què t'ho prens tota la valenta. I tu? Sembla que no siguis conscient de la gravetat de la situació. Però si no passa res. No, però podria haver passat. I llavors no t'haguessin estat plors? Mare meva, que n'ets d'exagerada. Quan li va passar al teu germà bé que et vas preocupar. I ara, en canvi, és el teu fill i no li dones cap importància. Vinga, no comparis, són situacions completament diferents. Perquè no s'ha consumat? Però podia haver passat el mateix? A veure... En Jordi és un bala perduda que la pot cagar en qualsevol acció. En canvi, en Nil... En Nil és un noi que no ha sortit mai de casa i ara de sobte agafa unes amistats que el posen en risc a cada moment. En risc. En risc. Va, vinga, saps perfectament que jo no sóc un manetes. Però vaja, no m'he cremat mai fent una barbacoa amb els amics. Perquè tu el limites a agafar la carn i posar-la a la taula? El dia que remenis les brases ja en parlarem? També tens raó. Ai, però és que és tan petita, ja t'ho dic, som tronc. Vaig telefon ara.